Ja hem entrat en l'hivern climatològic i si els dic que pensen en un animal, segur que els ve a la ment ixeós entrant en la cova per a hivernar. Avui Eva tira de la seva matèria de les plantes i es planteges també un dubte existencial. Quin és? Que si hivernen les llavors. Hivernen les llavors? Bueno, pues sí, Sí o no? com tu dius, ha arribat ja una època, en el jardí ja tenim fred fora, també tenim fred dins, sense trencar la calefacció, també te ho dic, però... Queda feta la reivindicació de... Però també tenim uns congeladors molt grans que formen part d'una col·lecció molt especial que es diu el Banc de Germoplasma, que ja hem parlat així alguna vegada d'ell. El banc de germoplasma, ens és ja familiar, ja sabem què és, on guardeu totes aquestes llavoretes. Sí, i més coses. Conservem material vegetal viu a llarg termini. Llavors, però també fruits, espores, pol·len, teixit vegetal. És com fer conservació ex situ, que es diu, fora del medi natural. I el que volem és que aquest material vegetal estiga conservat a llarg termini viable per a que quan faci falta recuperar-lo puga germinar. Estem especialitzats en planta silvestre de la Comunitat Valenciana, però donem prioritat a les endèmiques, les rares i les amenaçades. Parlar de conservació és parlar d'una tasca fonamental, importantíssima, perquè és important conservar aquestes llavors, veritat? És que la nostra vida sense llavors no s'entén. Jo llegia una vegada que les llavors són capaces de viatjar en el temps i en l'espai. Temps i espai. En el temps, perquè això què vol dir? Es van trobar fa uns anys una llavor de palmera datilera que tenia 2.000 anys i van aconseguir que germinara. Li van posar de nom Matusalén per la vella que tenia i significa tindre palmeres d'època bíblica. És a dir, que viatgen en el temps, això és un viatge en temps en tota regla. I viatgen en l'espai perquè imagina que les illes que són d'origen volcànic, com les Canàries, que ixen de l'aigua de repent, si no les colonitzaren les llavors serien deserts, perquè si les llavors arriben allí i arriben volant perquè desenvolupen... La forma que arriben és literalment volant. Volant, perquè desenvolupen... Volant no vol dir molt de pressa, no, és volant. No, volant, perquè tenen que mira, ho veiem així. Superar totes aquestes masses d'aigua. Generen un munt d'estructures diferents superboniques i superinteressants. Molt curiosa, esta, Sí, són precioses i són capaces de dispersar-se per el vent. Això es diu anemocòria. Realment són com un avionet. Clar, unes són avionets amb dos ales. O paracaigudes, també. Això és com un xicot de paracaigudes. Aleshores, hi ha molts tipus més de dispersió per als animals, també per l'aigua. Tenen autodispersió, elles mateixes, les plantes propulsen les seves pròpies llavors, i tot és perquè, com les plantes no es manegen, necessiten colonitzar nous espais. I vols dir tu que quan aquestes llavoretes arriben a un terreny ja germinen? Doncs no germinen de seguida. Mira, la llavor té tota la informació genètica de la planta. És un embrió amb el creixement detingut i substàncies de reserva per aguantar fins que germine. La germinació començarà amb l'absorció d'aigua, però també les circumstàncies del voltant han de ser les que toquen. Aleshores, la llavor té dos condicionants per a no germinar. Un és extern. Es diu entrar en repòs o en latència. La llavor diu, a mi les condicions de fora a mi no m'agrada. A mi l'aigua la cosa com està, m'esvara. a mi això no m'agrada. Aleshores, què fa? Baixa el seu metabolisme de no... Està viable, però no va a germinar fins que les coses de fora no canvien. Però és un condicionant extern. I després n'hi ha un intern, que és la dormició. I això ho marca la planta mare. La planta mare diu, aquestes llavoretes no van a créixer perquè les condicions de fora no són bones. Ella s'assegura de que la seva supervivència siga la millor possible. I aquesta pel·lícula ja s'assembla més a la de l'os que estàvem comentant, que es clava en la cova i comença a hivernar. Ja parlem d'hivernació. Claro, ja ens estem acostant a què passa? Que la llavor té un condicionant intern i necessita que passi alguna cosa per a despertar-se. Mentrestant no es despertarà. Si no canvien les condicions, ella ha dormit. No, ho té intern. Ella té que despertar-se i alguna cosa li té que marcar. Què ha fet la planta mare? Li ha dit, si per exemple té una zona de fred, li diran no creixes en les èpoques de més fred. Això sí que és una espècie d'hivernació. Però en la nostra zona és diferent. En la nostra zona el problema és que fa massa calor. Per tant, les nostres llavors no creixen en l'estiu, quan fa una major temperatura. La dormició el que fa és marcar en quin moment germinaran les llavors per a que la majoria sobrevisquen. Jo crec que com a estratègia és impecable. Jo crec que acabes de resoldre la pregunta, no? La pregunta, sí. Fan una certa hivernació, si són de zones de fred, passen mesos d'hivern sense créixer perquè les condicions no són bones. Però sí que és cert que si agafem l'experiment clàssic a casa i agafem un cigró, el posem amb aigua, comença a germinar de seguida. Això no s'espera res. És veritat. Per què no corren aquestes plantes? El que passa és que estem parlant de dormició, però estem parlant de planta silvestre. La planta silvestre és la que s'enfronta a les condicions adverses. Aquesta és la diferència. Clar, la planta domèstica pensa que tu ja t'encarregaràs, delega en tu tota la responsabilitat. Tu ja t'encarregaràs de plantar-me quan toca, regar-me, cuidar-me. I de posar-li les condicions excel·lents per a ella germinar. No vaig a tindre problemes en tu. Aleshores, si tu plantes una planta silvestre i la deixes un temps, al cap d'uns anys perd aquesta dormició. I en el banc de germoplasma, que hem portat
portat així algunes mostres del botànic, el que fem és obligar a les llavors a hivernar, encara que no sigui hivern. El que fem és netejar-les molt bé, assecar-les i posar-les en aquests tubs i congelar-les a menys 20 graus i menys 80 graus les espores, perquè volem baixar, parar aquest metabolisme, parar l'envelliment, que se guarden les substàncies de reserva i quan faci falta recuperar-les. Ara entenc que necessiteu aire condicionat. Necessitem aire condicionat i més coses. Les teniu a quants graus? A menys 20 graus i les espores a menys 80 graus. Encara podríem abaixar més la temperatura? Encara podem abaixar més. Si voleu, vos conté el pròxim dia. Parlem d'una ciència especial molt gelada. Com s'anomena, avançant un poquet? És la criopreservació. Criopreservació, això ja ho deixem per a un pròxim capítol. Claro. Gràcies, Eva. A vosaltres. I mira, una pisteta més del poble que busquem.